Gràcies, Ina. Avui també el poble de Llaurí, a la Ribera Baixa, es rebel·la contra el trànsit i prohibís el pas de camions de gran tonatge per un carrer transitat cada dia per 10.000 vehicles. S'utilitza com a carretera el que en realitat és un carrer i alguns veïns pateixen fins i tot problemes de salut per culpa del soroll i de la pols que alcen els camions des de fa 20 anys. El carrer Sant Vicent de Llaurí s'utilitza com una carretera en contra de la voluntat dels veïns. Per així passen cada dia 10.000 vehicles i 400 d'ells són camions de gran tonatge que utilitzen esta carretera com l'única eixida des de la pedrera que venen. El pas de camions com estos és constant. Un núvol de pols s'ha instal·lat en l'ambient i per molt que els veïns agranen, sempre queda a terra a les voreres, a les façanes i dins de casa si no tenen ben tancades les finestres. Estan totes males dels bronquios, una està d'asma, l'altra està de la gola, i ens han dit que ens posem una carasseta d'aixes de l'hospital per poder eixir al carrer. A les 6 del matí ja van. A les 6 del matí ja van, i potser allà a les 8 de la nit encara baixen, o més tard. El carrer s'utilitza per a connectar pobles de la Ribera Baixa com Favara i Corbera o per anar al mateix hospital comarcal, però el que més molesta els veïns és el pas de camions de gran tonatge pel soroll que fan. Així és que a partir d'ara l'Ajuntament, que és el competent, ha prohibit passar els que pesen més de 5 tones i mitja. Actuarem com en qualsevol altra infracció de l'ordenament de tràfic. El que passarà serà multat i obligat a pegar la volta o s'immobilitzarà el vehicle, no hi ha més. De moment s'actua sobre els camions més grans, però a mig termini la solució passa per una circunvalació que desvia tot el trànsit. La Diputació de València ja té sobre la taula un projecte que posaria fi definitiu al malson diari d'este carrer de Llaurí des de fa 20 anys.